El projecte Xarxa Biosensors és un projecte que té l'objectiu de recopilar informació per ajudar els pagesos a adaptar-se al canvi climàtic. I com ho fa això? Fem això a través d'una xarxa de sensors agroclimàtics col·locats en diferents tipus de cultiu i ubicacions. Recol·lectem la informació que ens generen aquests sensors i juntament amb la gestió que fem de les finques podem reunir tota aquesta informació i utilitzar-la per donar assessorament als 130 pagesos que formen part de Bioponent. Un dels principals riscos del sector agroramader en aquest territori és l'increment de les necessitats de reg. Com pot ajudar aquesta acció a reduir-lo? Bé, reduir les necessitats de reg és difícil perquè efectivament el canvi climàtic, un dels efectes que té és que pugen les temperatures i les pluges són més irregulars i sovint menys freqüents. Per tant, tenim menys aigua. I al tindre menys aigua i els cultius tindre més calor, necessiten més reg. Llavors, el que podem fer amb aquest projecte és optimitzar l'aigua que tenim. I respecte a la fertilitat del sòl i la salut dels cultius, com poden ajudar aquestes dades? La fertilitat del sòl depèn de la coberta vegetal, depèn de la temperatura i depèn de la humitat. Perquè la fertilitat del sòl és la funció de la part mineral i de tota la part viva que té el sòl. Llavors, perquè estigui viu aquest sòl, necessitem que estigui protegit amb una coberta vegetal, que el protegeixi de l'erosió i el protegeixi de les temperatures extremes, i també necessitem que a dintre hi hagi humitat per poder maximitzar els cicles que realitzen els microorganismes i els altres organismes del sòl. Pel que fa a la salut dels cultius, els cultius, com qualsevol altre organisme, com nosaltres mateixos, el pilar bàsic de la seva salut és tindre una bona nutrició i no tindre estressos. O sigui, un cultiu ben regat i ben nutrit estarà molt més sa que un altre que estigui patint set i estrès. Monitoritzeu cultius de fruita dolça, extensius, horta, ametller, olivera i vinya. Per què aquests cultius i no uns altres? I espereu identificar diferències significatives entre ells? Hem escollit aquests cultius perquè són representatius dels que tenen els diferents pagesos de l'associació. En total gestionem 2.000 hectàrees de diferents cultius i llavors, òbviament, no hem pogut posar sensors amb tots. Els hem posat amb els cultius majoritaris i on necessitem de forma més urgent tindre informació. Llavors els hem posat amb cultius de regadiu perquè allí és on podem decidir quan i com reguem i per tant ens ajuden. També una part dels sensors ens ajuden a fer seguiments de malalties i en aquests casos també hem col·locat sensors microclimàtics, no només hídrics. I llavors també els hem col·locat en oliveres amb secà, que és l'únic cultiu de secà on els hem col·locat, ja que ens ajuden a decidir què fem amb les cobertes vegetals quan manca l'aigua. Si haguessis de definir aquest projecte en una paraula, quina seria? Jo crec que si hi ha una paraula que defineix el que esperem obtenir d'aquest projecte i la raó per la qual fem aquest projecte, potser seria coneixement. Amb el cofinançament de la Unió Europea.